tant la vida per ser massa seriós. Aquí un teclat estupendo que toca sobretot la Paula i el Norbert, i em van ensenyar a tocar també, però no en sabia. I toca molt bé, he de dir. Molt, menys un dia que tenen coses que m'hagin fet la vida. Existeix el cafè. David Verdaguer i Miqui Esparvé comparteixen escenari i embolics a la sala petita del TNC amb aquest clàssic d'Oscar Wilde, La importància de ser franc, que està sent tot un èxit. I això és casa meva, casa del meu personatge de l'Algernon, i llavors això es converteix posant plantes, no, Michael? Posant moltes plantes, que de fet les teniu per aquí, veus tots aquests carros d'aquí dins? Es converteix en casa meva del camp, i en una transició molt xula, perquè la funció que estem fent incorporen 7 meravelloses cançons composades per la Paula Jornet, i aprofitem una d'aquestes cançons per fer la transició, que es queda molt xula. Queda molt maco i treballes molt bé. Jo també t'ho dic, m'estic emocionant. Per què? No, però no, de veritat. Ui, no, Esteban, aquí hi ha una dedicatòria gravada que diu... Torna-me-la, no s'han de llegir les dedicatòries, és de mala educació. Els dos actors també comparteixen una amistat des de fa anys i aquesta complicitat es nota en escena. Clar, la complicitat és meravellosa quan n'hi ha, quan no n'hi ha, com a actor te l'has d'inventar. Si t'has enamorat d'una persona que no suportes, has de ser col·lega d'un tio que no et cau bé, és el que hi ha. Però si a més tens això, i això la gent ho nota molt, no? Que en tota la companyia tenim molt bon rotllo. Molt bon rotllo. Mm. I per treballar el molt bon rotllo és molt important, però si fas comèdia ni t'ho explico. Vibres dins del cos. Aquest musical canta molt més el Miqui. Home. Cantes més tu. Home, no. Miqui, no? Sí? No, però... Ja, home, que tu te cantes una cançó sola al principi, tio. Tu arranques la funció però cantant. És com una d'això, però vull dir que cantes amb la Wendell i no sé què. Bueno, que cantem tots. Cantem tots, sí. Aquest és el nostre camerino, aquest maco. Això que sembla que sigui urgències, no? Sembla un passadís del CAP, del barri més proper que tingueu, però no, és les interioritats de la sala petita del Teatre Nacional de Catalunya. O sigui, per anar a fumar, tot això ho hem de fer. Tot això ho hem de fer. Jo he deixat de fumar a vegades en el trajecte, ho he deixat. No pots sortir fumant, David. I tant, que puc mirar. Tu aquí, David, per això ja vas estar a la sala gran, també. Sí. Sí o no? T'ha agradat o no, com ho he entrat? Sí. Vaig ser que a la sala gran vam repetir 2 vegades amb el molt soroll, sí. Fes el boig, fes el boig, fes el boig. Però és interessant això, com deies, de que la sala petita imposa més que la gran. Molt més. Imposa més la sala petita perquè tens el públic a prop. I la sala gran és com si estàs fent la teva bola, no? No veus res, tot està fosc, fins que encenen els llums i flipes i veus allò. Perquè veu petar, és que veu petar. Clar, la sala gran petar també és molt guai. Però és més difícil fer la Flyhard algú. O sigui, la Flyhard, recordem, pels espectadors, que té 40 butaques. Sí, 20 i 20. Que no pots enganyar ningú, com qui diu, que plores, si no plores, no plores. Per favor, fes el favor d'explicar anècdota meravellosa a la Flyhard d'una senyora aixecant-se i creuant plena funció de litus. Jo no me'n recordo. Home, sí, per favor, que va sonar un telèfon, la senyora va agafar i es va aixecar i va creuar l'escenari. No ho has explicat tu, estàvem vivint junts aquella època, tu i jo. No me'n recordo. Sí, home, sí. És que el dolent m'oblido, no? Però el David i el Miqui no són només homes de teatre. De fet, tots dos van començar ben joves a la televisió. David Verdaguer, amb papers petits a sèries com El cor de la ciutat o Vent del Pla, i sobretot amb el seu paper a la PM del reporter amb bigoti. Ei! On anem amb aquesta furgoneta? Al barri de Sants. A veure els personatges del cor de la ciutat. Estic emocionat. Va, entrem-hi. Després faria sèries com Les coses grans, Nit i dia o La embajada. Però sempre ho ha combinat amb teatre. Jo com que vaig començar molt petit a fer teatre amateur, llavors jo sempre era com actor teatre, no? Hi ha actors que sí que han dit, no, jo no faré mai tele, no? I al que va començar a patar la tele van dir, ui, sí. Jo crec que tot és actuar i que sigui el lloc que sigui, tant de bo pogués fer més coses, vull dir, doblatge, coses que no he fet mai, coses que m'agradaria molt fer. No està malament, però no és cap virgueria tampoc fer. Miqui Esparvé va començar a destacar amb la sèrie Pop Ràpid, de Marc Crauet, i més tard, amb Cites o El crac. Us cagareu a les bragues. ¿Qué te ha pasado en el ojo? També va ser Marc Crauet qui li va regalar un altre títol clau a la seva carrera, El rei Borni, que faria primer en teatre i després en cinema. Un antidisturbios me lo reventó con una pelota de goma. És veritat que vaig començar més amb audiovisual i llavors... I ara estàs contornant. Sí, intento compaginar-ho perquè és això.
El més meravellós de tot és que els tres mitjans són molt diferents. És a dir, cine és molt diferent de tele i tele i cine són molt diferents de teatre. Per David Verdaguer, un nom especial és el de Carlos Márquez Marcet, que el va introduir a la pantalla gran amb 10.000 quilòmetres, pel·lícula per la qual guanyaria un Gaudí. L'any passat, de fet, van repetir tàndem amb Tierra Firme, amb la qual el David ha guanyat el seu segon Gaudí. Per mi qui es parvé al món del cinema es va obrir sobretot en Barcelona Nit d'Estiu. Fàcil i claro. Predictor. Són pel·lis fetes amb molt carinyo. Òperes primes dels directors. Òperes primes, exacte. Que confien en tu, que per una banda està bé perquè confien en tu i per l'altra no tenen prejudicis però tampoc no tenen diners per pillar l'actor que realment potser voldrien, no? El David ha treballat a altres pel·lícules com No culpes al karma de lo que te pasa por gilipollas o 100 metros. Amb Estiu 1993 i contra tot pronòstic, va guanyar un Goya. El Miki ha treballat a cintes com Requisitos para ser una persona normal, Perdiendo el norte o Rumbos. Iván, cariño. Amb unes agendes ben apretades, podríem dir allò de que són dos actors que estan de moda, tot i que aquest terme no els fa gaire gràcia. A mi això d'actor de moda m'ha fotut ràbia sempre, però et diré per què. Perquè una cosa que estigui de moda deixa d'estar-ho. I jo no vull deixar de treballar, sincerament, això per començar. No crec una resposta. Sí o no? Sí, sí, actor de moda. Tu has vist les bambes que porto? Sí, actor de moda, què vol dir això? Ara treballes... Sí, em puc deixar-te, cabron. Ara treballes més, ara no sé què... L'important és treballar. Exacte. I ja està. És el teu any, és el vostre any. No. Ara no ens podem queixar, eh? Portem molts anys treballant d'això. I volem que així sigui durant molts més.